Tot a la dreta. Allí, la primera cadena, aquella finca és del Capblanc. Vinga, doncs el tros de Capblanc. Anem. Vaig estar el dissabte netejant allí. La pujada de Capblanc. És un enllaç de Ruiz. Hem dit la tiradera de Capblanc, ¿no? Vamos ahí. Hoy. Tenim un segmento nuevo. Això no passa tots els dies. Connectarem la costa de Castelló amb la tiradera de Ruiz. Tenim a los dos serpas davant. El Miquel i el Pep. ¡Vaya dos! Este segmento ya mismo tiene nombre. La pesada de Capblanc. Vinga, aquí, aquest pas. Molt bé. Sí, senyor. Bon rimet. Molt bé. Diguem-li que acaba aquí, ¿vale? El tram acaba aquí. Aquí n'hi ha pèrdua, està tot bé, molt bé. Lo vas netejar el divendres. Pues molt bé. Venga ahí, José Luis. Tramo final. ¿Te ha gustado o qué? Es preciosa. Vamos ahí, venga, el último esfuerzo. Métele el turbo ahora. Molt bé, és molt ciclable, molt bé, eh? Sí. I això d'aquí, buscar-li una miqueta de tonteria, de seguida. Y Baixal tiene que ser una pasada también. Hem de netejar y esta parte final aquí posar unes fustes o algo.
Una rampa, eh? O feu desguilladit. Sí. Però la rampa s'hauria de fer una mica més cap allà, perquè no... Sí, fes guillavit, fes guillavit. Que no es veigués la porta, tampoc. Sí. Sí. Perquè si no ja... I el millor de tot és que fem només camí i ara agafem un altre. No cal agafar carreteres ni coses, no? Ara agafem ja la baixada de Ruiz. Esta és la més bonica de totes. Sí.